so de l'orgue més antic de la cristiandat. Ha estat sepultat durant 800 anys i avui el musicòleg valencià David Catalunya l'ha fet sonar de nou a Jerusalem. Una investigació que porta 6 anys en marxa i avui per fi ha mostrat al món amb melodies del segle XI. És un so històric i revolucionarà la història de la música. David Catalunya i el seu equip han ressuscitat este orgue del segle XI que va ser soterrat fa 800 anys pels monjos de Terra Santa per a protegir-lo. En una excavació casual, al claustre de la Basílica de la Nativitat de Belén, aparegueren 222 tubs, 2/3 de l'orgue complet, i ahir començà la croada d'este valencià. Molt segurament tenien la idea de recuperar-lo per tornar-lo a fer sonar. Varen passar els segles, va caure en l'oblit i és ara quan s'està produint l'estudi científic i és durant aquest estudi que hem descobert que hi ha 8 tubos originals que continuen sonant. La idea inicial era replicar l'orgue original per poder fer-se una idea del so medieval. El que no esperaven era poder escoltar l'autenticitat plena de l'època. És un so molt especial i inclús és prou diferent dels orgues del Renaixement que es conserven. Una cosa important a entendre és que els orgues més antics que se conserven a Europa són del segle XV i este orgue és 4 segles anterior. Que els tubs siguen de coure i no de plom o estany i el clima sec de la zona han permès una conservació idònia perquè avui torni a la vida este patrimoni musical. Va ser un moment d'una emoció indescriptible i de sobte vàrem entrar com en un somni. El projecte de replicar-lo al complet amb tècniques actuals i amb els 342 tubs tira avant. Es fabricarà a Holanda i desitgen que sone per primera vegada la pròxima primavera a la Catedral de Conca.